Mireu, quin millor lloc per començar la nostra campanya que la plaça Salvador Allende, clar referent de la unitat popular, de la radicalitat democràtica. Ho hauríem pogut fer també a la plaça de la Dona. De fet, volíem fer-ho, perquè també som l'única llista amb una dona candidata, cap de llista, i amb el major nombre de dones en l'equip. I a més, som l'única llista que defensa realment, que incorpora tot l'esperit del feminisme i de la lluita antipatriarcal. Fins i tot ho hauríem pogut fer, potser, a la plaça de les treballadores i treballadors morts en l'incendi de Haifa, per posar en valor que som també la llista que millor defensarà a les treballadores i els treballadors. Però és aquí, en aquesta plaça de Salvador Allende, on es posa l'accent més fort sobre el que és realment el que ens identifica, el que ens fa diferents de qualsevol llista de les que es presenten en aquestes eleccions municipals. Som la llista de la unitat popular, la llista de la radicalitat democràtica. I com va dir Salvador Allende el 4 de setembre del 70, en aquell dia històric en què va guanyar, si guanyem, qui entrarà en l'Ajuntament serà el poble. I com va dir ell també, esperem que això sigui l'inici d'un canvi històric per Badalona. Jo també molt curt, perquè avui serà una nit molt llarga, la primera nit llarga de moltes que s'esperen. Jo només volia dir-vos que durant aquesta setmana se'ns diran moltes coses. Es diran que els enemics que tenim molts en aquesta ciutat i que els combatrem dia a dia fent campanya, ens diran que no tenim programa i es trobaran amb molts materials que començareu a veure, díptics, materials diaris, 24 propostes per les 24 primeres setmanes, i s'adonaran que de propostes tenim moltes construïdes durant fa de 3 mesos en taules programàtiques. També ens diran que no tenim gent, que som poca gent i que som l'exèrcit de Pancho Villa, que és una cosa que es diu molt, esta gente, l'exèrcit de Pancho Villa. I haurem de recordar, i vull fer aquesta referència llatinoamericana, que Pancho Villa amb Emiliano Zapata va guanyar l'imperialisme yanqui. O sigui que un respecte a Pancho Villa i a Emiliano Zapata, perquè és gent que té una història i són referents de lluita. Llavors, només dir això, ells tenen diners, ells tenen empreses que els hi faran la campanya, ells tenen mitjans de comunicació on els han vetat, els mitjans públics, i nosaltres tenim això, tenim la força de l'unitat popular, tenim gossos, tenim la força de l'unitat popular, tenim gent, tenim voluntaris. Avui hi ha algú que l'Enric em sembla que ha anat comptant un per un, ja ha comptat 95 persones avui. No crec que cap partit, que cap altre partit, que cap altra formació ara mateix, començar la campanya, tinguen 95 persones activades, 95 persones que avui s'aniran a dormir tard i que demà s'aixecaran molts d'hora per anar a treballar. Jo crec que això és la millor força que tenim i que ànims endavant, queda 15 dies, perquè com deia Allende també, la història és nostra, la fan els pobles i la història de Badalona, d'aquí 15 dies l'escriurà Badalona, l'escriurà el poble de Badalona. Ànims i endavant. Havíem dit de fer-nos la foto col·lectiva amb la primera pancarta, la posarem aquí i tothom que vingui al darrere per fer-nos la foto. Echamos para abajo. Echamos para abajo. ¿Fruto? Aquí ya pasó. Tots i totes guanyem Badalona! Tots i totes guanyem
Totes guanyem!